Prosper Riba és el nom que hi ha darrere del projecte The Glass Apprentice. Aquest artesà, artista del vidre bufat i dissenyador, crea peces úniques que demostren que el vidre és un material de gran expressivitat escultòrica. El seu refugi és l'espai de treball que té el Poble Nou en un recinte industrial on també hi treballen fusters, ferrers i altres artesans. Hola, Prosper. Hola. Què tal, com estàs? Molt bé, i tu? Moltes gràcies per deixar-nos entrar al teu taller, al teu refugi, que és un espai industrial que està al Poble Nou, gairebé amb la frontera amb Sant Adrià del Besòs, no? Sí. Explica'ns una mica com vas acabar aquí, amb qui comparteixes espai i què és el que vens a fer aquí. Bé, doncs, ara ja deu fer un any buscant un lloc on poder enxufar el meu forn de recuit, que requereix una potència especial. Buscant llocs, vaig vindre aquí, que ja m'havien contactat els nois de TMDC per aviam si volia un espai. I en aquest moment doncs, vaig pensar que era ideal poder tindre un espai, i aquí és quan vaig començar a estar aquí. És un lloc molt gran, llavors també hi ha altres artesans o persones que treballen, que has dit que predominantment són gent de la fusteria. Sí, majoritàriament són de la fusteria, hi ha també ferrers i també hi ha algun ceramista. És un espai bastant polivalent, hi ha moltes eines i això ens permet a tots nosaltres també poder treballar en projectes més grans. I tu ets l'únic que fa vidre bufat aquí? Sí. Ets el raro una mica, no? Sí. Sí, soc l'única persona d'aquí que bufa vidre. Sí que hi ha més gent a Barcelona, però bufat a canya soc l'únic. Vale, perquè hi ha moltes maneres de treballar el vidre, llavors explica'm una mica com vas arribar tu a descobrir que et volies dedicar a això i especialitzar-te amb el vidre bufat en canya. Bé, la història comença una mica a l'Escola Massana, estic al projecte final, vull fer una làmpada i la vull fer de vidre. Llavors, començo a endinsar-me una mica en el món del vidre, trobo poca informació, fins que finalment sí que en trobo una mica, però tot se'n va una mica d'aquí, de Barcelona, i també del que és Catalunya, Espanya. Les referències que tu trobaves no en tenies d'aquí a prop? N'hi havien, però no era ben bé el que buscava, llavors em van donar també algun nom i vaig acabar a Suïssa. I de Suïssa, a Suïssa vaig estar un any treballant amb vidre, amb tot tipus de tècniques, i la que més em va cridar l'atenció era el vidre bufat. Llavors em van dir, si realment vols aprendre a bufar vidre, vés-te'n a Alemanya, que hi ha una escola, i vaig acabar allà bufant vidre. I allà et vas especialitzar en la cosa aquesta de la canya, llavors si vols explicar una mica el procés, o una mica com treballes i què és el que fa especial la teva tècnica, no? I què la diferencia de les altres maneres de treballar el vidre. Bé, de fet, el vidre bufat amb canya necessites tindre la massa a 1.200 graus. El vidre està en estat viscós, que es diu. Llavors, com si fos mel, comences a girar amb la canya dintre d'aquesta massa i extreus el vidre. Un cop extret, i amb una mica amb delicadesa, comences a tractar el vidre. Regules una mica les temperatures, reescalfes, a través de la canya introdueixes una mica d'aire, i a partir d'aquí construeixes el que seria la bola inicial, i a partir d'aquesta bola pots començar a treballar si serà més llarga, més curta, o tindrà diferents formes. I ara m'has explicat la tècnica, però parlem també una mica de la concepció de les peces, no? Perquè en les teves peces o en el teu treball hi ha clarament unes idees al darrere, no? Uns conceptes, idear una peça, pensar-la, i és d'una estètica molt concreta, jo diria que molt moderna, no? De disseny contemporani. Llavors suposo que també fas tota una feina prèvia
de pensar com voldràs que surti. Sí, bé, un exemple clar sobre com creo unes peces seria el Quijote. Parteix d'un treball mentre estava estudiant vidre bufat, i la idea era fer una volvera per fer créixer bulbs, però que no tingués l'estil de sempre, aquesta forma de buit, i llavors el que vaig fer és repensar des de les tècniques que ja sabia, juntant diferents tècniques, aconseguir aquesta forma. Llavors el procés comença en un redisseny, en aquest cas. I com t'inspires per trobar la peça ideal o el disseny de la peça que tu després voldràs crear? Clar, no ho sé, o sigui, hi ha gent que tens un llibre de referents, vas, jo què sé, a Pinterest, segueixes gent que t'agrada el que fa, vull dir, i aquest procés d'empapar-te, no, per acabar tenint la idea del disseny? Penso que Pinterest és un bon lloc per inspirar-se, però no és l'únic. Jo crec que simplement també tot el que és l'entorn els artistes, els artesans, els oficis, les geometries, fixar-se en petites coses com seria, per exemple, la flor aquesta que acaba de sortir aquí, que comentàvem abans, i una vocació, evocar tot de sentiments o alguns pensaments, no? o alguna crítica social amagada dins de la peça, doncs potser és el que acaba definint el disseny final. Perquè has fet servir molt la paraula ofici, que al final no sempre va relacionada amb la gent que fa art o amb un artista que pot anar-hi. Tu com et sents? Perquè clar, la teva feina és una artesania, alhora també hi ha una part de creativitat brutal que té a veure amb l'art i amb el disseny. Tu sents que estàs fent un ofici com qui va a la fusteria o com els ferrers que treballen aquí amb tu? És difícil de separar. L'altre dia tenim l'associació de vidriers de Catalunya i hi havia tota una discussió en el WhatsApp de on està la línia de l'artesà, on està la línia del dissenyador. En un grup de WhatsApp, estaven tenint aquestes converses superintenses. Sí, era un moment prou intens i també bastant curiós, no? Hi ha moltes opinions, hi ha moltes diferències. Jo crec que cadascú també ha de sentir una mica quin és el seu camí. Jo crec que tinc diferents vertents, no? I aleshores, o vessants, i llavors puc posar-me més artístic, més en plan vaig a seriar. Jo diria que en el moment en què faig sèrie podria dir que surt més la part de dissenyador, pensar com optimitzar el procés, com optimitzar i a nivell d'ofici jo crec que l'ofici és com la base de les dues coses. I a l'hora de crear amb aquest cantó una mica més artístic, jugues amb el que pot ser un imprevist o l'atzar que el mateix procés del vidre bufat podria arribar-te a produir. Jo m'imagino que si estàs bufant, no ho he fet mai, però pot ser que tinguis una sorpresa, no? I que la peça no acabi de sortir com volies. Són trobades fortuïtes, no? Aquestes trobades donen peu als mateixos Little Dancers, que és una col·lecció que vaig fent a poc, surten de voler ser molt exacte i que el vidre es descontrola en un cert punt. En el moment en què es descontrola, el teu cap ha de tindre una reacció ràpida
i d'aquí és on surten els Little Dancers. Aleshores, volguem fer formes geomètriques, el vidre ho porta a que sigui més fluid, per exemple. Aleshores, d'aquí també ve el nom una mica perquè el vidre comença a ballar sol i surt una figura final i d'aquesta figura li pots donar un petit toque més i ja tens un objecte final. Doncs jo et volia preguntar també amb la relació que tenim amb el vidre com a material, perquè hem anat treballant amb diferents artistes i artesans que tracten això amb el tèxtil o amb la ceràmica. Jo crec que el vidre és un material que molts cops no l'apreciem com a una cosa preciosa o com un material que pot ser subjecte de crear coses boniques. Potser perquè el tenim més en la vida quotidiana, no? Les ampolles de Coca-Cola i a les finestres del nostre dia a dia, i potser no el llegim tant així, però volia preguntar-te tu també com creus que el percebem, el vidre, com a material? Clar, és un objecte que... és un material, perdó, material que es fa servir a diari. I que no només el fem servir, sinó que ens serveix de protecció en unes finestres, ens trobem en què no ens en donem compte i bevem d'un got de vidre, tot està embotellat en vidre, també en plàstic, però hi ha embotellament de vidre. Llavors no ens parem a pensar d'on pot haver sortit o qui pot haver pensat que allò ha de ser de vidre. I el vidre té moltíssimes funcions que jo crec que per ús no se li dona el valor que podria tindre. A tu hi ha algun objecte de vidre quotidià que t'agradi molt? Jo, per exemple, penso molt en les setrilleres de l'oli, que són una cosa súper de la taula, no? Que tothom en té una a casa seva, però si la mires té un disseny superexacte, perquè està fet perquè l'oli no et regalimi i després no et pringuis les mans quan et vulguis fer el pa amb tomàquet. Vull dir que hi ha allà al darrere un disseny i a part és una cosa bonica. Suposo que tu també et fixes molt en aquests objectes quotidians però que són de vidre per les teves creacions. Sí que m'hi fixo. Jo no sé si tinc un objecte preferit de vidre de la vida quotidiana. Sí que m'agrada molt mirar a través de la finestra i observar el món des de darrere del vidre. Moltíssimes gràcies, Pròsper, per dedicar-nos un temps, per deixar-nos xerrar amb tu i per obrir-nos la porta al teu refugi. Fins la propera. Fins la propera.